Des del canal de comunicació digital d'Alzira, avui volem destacar a una dona olímpica en l'halterofília alzirenya. Gemma Peris Revert és la tercera dona esportista que va competir en uns Jocs Olímpics en l'esport de l'halterofília de la nostra ciutat. Hem de destacar que en la seva llarga trajectòria esportiva va guanyar 3 medalles del Campionat Europeu d'Halterofília entre els anys 1999 i 2003. També va participar en els Jocs Olímpics d'Atenes en el 2004. En el seu palmarès hem de destacar que en l'any 1998 guanya el primer Campionat d'Espanya Júnior, Campiona d'Espanya sub-16 i 16 medalles internacionals. En l'any 1999, la tercera en el Mundial Júnior, Campiona d'Espanya Júnior, campiona també de la Unió Europea. Continua en l'any 2000 sent campiona d'Espanya, campiona de la Unió Europea, campiona d'Europa i subcampiona del món júnior i campiona de la Copa de la Reina en Espanya. En el 2021, en 18 anys, és la campiona del món júnior, campiona d'Europa absoluta en Eslovàquia i campiona d'Espanya. Continua en el 2022 sent subcampiona d'Espanya absoluta en arrancada, bronce en el Mundial y campeona de España, además de subcampeona de la Copa de la Reina. Allá por el 2003 es subcampeona de Europa absoluta en arrancada en 2 temps y bronce en el Mundial celebrat en Mèxic. En arrancada y un total olímpic de subcampeona d'Espanya en 53 quilos. En el 2004, en 21 anys, és la millor atleta espanyola i per tant així és reconeguda per la Federació d'Halterofília. És subcampiona absoluta d'Europa en arrancada i la quarta en un temps total de la Unió Europea i també continua sent campiona d'Espanya. En el 2005, campiona d'Espanya, bronze en arrancada en Bulgària i en el 2006, campiona també de la Unió Europea en arrancada i subcampiona en 2 temps. Té també el rècord en aquest any de la Unió Europea en arrancada. És campiona d'Espanya i la tercera en la Copa d'Espanya. L'altera Gemma Peris Revert va rebre la insígnia d'or de l'Ajuntament d'Alzira en la modalitat dels esports per la seva carrera i perquè, com heu vist, és una carrera plena de triomf en el món de l'halterofília. Parlem del Club de l'Halterofília d'Alzira i este club pot presumir de ser el més laureat d'este país, del país d'Espanya. La llavor de l'èxit la va posar Julián Perea allà per l'any 1961 i per tant va fer d'este club, com dia, el més important d'Espanya, aconseguint que 3 atletes d'este club foren olímpics. El primer d'ells va ser Lorenzo Carrió, el segon la seva germana Mònica Carrió i per últim Gemma Peris. Han sigut els 3 olímpics que té la ciutat d'Alzira en l'únic esport que ha tingut 3 medalles olímpiques, a pesar de que n'hi ha també altres esports que han aconseguit, com anirem dient al llarg d'estos vídeos i anirem desgranant aquests esportistes que figuren en aquest palmarès dels esports d'Alzira.